Bé, avui semblava que havia de ser fàcil pensar unes paraules. Estem entre amics, companys, esplayeros i esplayeres, i com que això és una mica cinta meravella i arreglar-ho tot així amb apanyos, doncs sembla que no hauria de ser gaire complicat, però sí que posa nerviós estar aquí dalt. Però bé, la veritat és que és interessant. Hem anat veient cares, bueno, o posant cares a noms que fa anys que sentim, val? Però la idea d'avui no és venir a vendre la moto a ningú, perquè la moto vosaltres us la coneixeu millor que ningú, us la creieu, i perquè ja l'heu anat a vendre un munt de vegades. I per tant, la idea d'avui és poder fer una cosa que crec que des del món del lleure, associatiu, voluntari, de l'educació, moltes vegades ens n'oblidem, i que ja doncs, els companys han anat fent, que és una miqueta donar-nos aquest la cosa de donar-nos copets a l'esquena, d'inflar-nos a lluances per lo fantàstics i fantàstiques que som, per la bona feina que hem fet, per la que estem fent i per la que de ben segur farem, i per tant em dedicaré a donar-vos peixet una miqueta. La idea és que sortiu d'aquí sense poder passar per la porta, que sortiu d'aquest sopar pensant que sense vosaltres això no hagués estat possible, que el vostre pas per la casa va deixar o deixarà petjada, que heu marcat un estil, que realment sou persones importants per Esplac, i faré tot això sense esperar-ne res a canvi, només perquè crec que us ho mereixeu. Val? De pas, bueno, comentar-vos que m'han demanat que a l'hora de sopar hi haurà unes butlletes, val? A sobre de cada plat, i que si de forma desinteressada i allò per sentir-vos millor amb vosaltres mateixos, doncs us voleu fer socis i sòcies d'Esplac, doncs que ho podeu fer, que no us ho demanem per res, simplement perquè us sentiu millor amb vosaltres mateixos. Bé, i retornant al tema del peixet, que, bueno, que Esplac avui dia és molt gran, que ha superat, com abans comentaven, una infància, una adolescència a vegades complicada, que ja està una miqueta finalitzant la joventut, bueno, depèn, la joventut ara sembla que s'acaba als 40, per tant encara ens queda temps, però que estem en un moment de la vida de consolidació i reafirmació de lo fet fins avui. I tenim el convenciment d'estar fent una gran feina, de caminar per bons camins, i això ens fa sentir segurs de nosaltres mateixos. També amb dubtes, però que ens porten a reflexionar i a reafirmar-nos dia rere dia. Creiem que som una entitat única, ni millor ni pitjor ni diferent. Som únics pel nostre tarannà, per les persones que ho conformem, que portem, doncs cadascú ha portat el nostre granet de sorra o a vegades grapats de granets, i que bueno, cadascú ho hem fet doncs, des de prismes molt diversos, que això han fet que l'entitat a dia d'avui doncs, tingui molts projectes i que estigui en el lloc on està. Per exemple, un projecte que tenim sobre els drets dels infants consolidat, del qual en podem sentir molt d'orgull i a més del qual podem dir que som una entitat referent. Una extensió territorial que ens fa ser grans, que també ens genera tensions internes a l'hora d'afrontar el que suposa créixer, però que ens fa reflexionar i per tant ens fa ser més i millors. A més d'una visió que va més enllà del territori, del trencar fronteres, de crear xarxa i aprendre que hi ha el que hi ha pel món per millorar, compartir i construir entre totes. Tenim un projecte d'atenció personalitzada i suport als esplais que ens permet aproximar-nos molt més als projectes individuals, les necessitats, els interessos de cada centre i alhora construir un model comú i del qual totes n'estiguem més convençudes. Treballem alt i pel relleu com un element indispensable per ser on som, per garantir la continuació amb qualitat de la feina que fem. La implicació i la participació com a valors clau en la metodologia del nostre dia a dia. Podem dir també que som, com a escola de ciutadania que són els esplais, que som generadors de nous projectes, que persones implicades, participatives, motivades, preocupades pel que els envolta, a través dels aprenentatges que genera ser esplai, busquen idees i espais per seguir transformant i millorant aquest món. No? Ara, moltes vegades, veient doncs, tots els moviments, sempre hi acaba havent un esplaiero que sap com es fa una assemblea i com no s'ha de fer. Cada dia d'avui la formació no és un mer tràmit, és un element de vital importància dins d'Esplac, perquè així ho hem cregut, i el resultat és més que evident. Les monitores i els monitors es formen perquè és important per millorar i per fer una bona feina.
i que com es va celebrar l'última assemblea, tenim EGs a tots els territoris, tenim una secretaria tècnica molt forta que treballa de forma transversal, tenim un equip de direcció motivat, tenim una trobada general amb molta energia de l'esplai, i tot perquè esplai cada dia és més de totes i de tots. I tot això és gràcies a vosaltres. Gràcies a les reunions, a la creativitat, a les visites, a ser com sou, a creure-us el projecte, a fer-vos el vostre, a sentir que sou esplac, a estar orgulloses de ser-ho, a les mil i una hores dedicades, en definitiva, gràcies a donar-ho tot. Esplac és avui el que és, un projecte amb 30 anys d'història, a la flor de la vida, preparat per afrontar els reptes que li plantegin i per créixer, nodrir-se de persones com vosaltres i de totes les que vindran. Així doncs, re, per acabar-vos, veig que esteu, no sé si esteu una mica més infladets, jo crec que una miqueta sí, i per tant, esperar que segurament ara quan baixeu anireu tots a córrer a omplir les butlletes, que ens entregareu per ser, per tenir el gran plaer de ser socis i sòcies d'aquesta magnífica entitat. Moltes gràcies. Per mi és un gran honor ser l'última persona a parlar, ara mateix presidir Esplac. Després de sentir a tota la gent que ha parlat, de veure tants retrobaments, la veritat que per mi em sento orgullós de ser president. Bueno, en primer lloc, per això m'agradaria agrair a les persones que ha sigut possible fer aquest sopar, que no són altres que tots vosaltres, totes les persones, monitors i monitores, equips en els sectors, equips de direcció, antics treballadors, enviats especials a les plataformes o organitzacions vàries que Esplac participa, bueno, a tota l'amalgama de la nostra societat. És una obvietat dir-ho, no? Però sense vosaltres i la gent que malauradament no pot estar aquí doncs perquè no pot venir o qualsevol altra cosa, ara no podríem celebrar això. Doncs sí, 30 anys. 30 anys. Diuen que els 30 ve la crisi dels 30. A mi encara no m'ha arribat. Em falten 3 anys encara per la crisi dels 30. Ja et diuen que comença a sortir panxa, els cabells s'emblanquinen. Jo crec que a mi em quedaré una mica calvo. No crec que em ve de família, però bé. Però jo crec que Esplac no. Esplac tot el contrari. Esplac li va dir meravella als anys. No? És com un vi, no? Que ha conreat en les millors terres, elaborat a la millor bodega i conservat a la millor temperatura, es va fer més intens, amb més cos, amb més presència i preserva tota l'essència de les persones que el van començar, però continua amb la seva evolució, el seu camí natural, i fa que un vi que sigui d'un valor incalculable i que tot i en què tots hi hem contribuït i amb això podem estar molt orgullosos. Esplais Catalans va ser creat, anava a dir com una federació, però després de sentir les persones que han parlat, com un moviment, com un espai aglutinador dels esplais laics i progressistes de Catalunya. Un espai transformador, on a través de l'educació, paraula important i que tots hem recuperat, es pogués treballar per anar a cercar una societat més justa, una societat idíl·lica. I això tenia més força si s'aconseguia que els esplais, els monitors i monitores s'involucressin activament. I el fet que estiguem així, aquí, és el que ha passat. Les persones que han treballat constantment per Esplac han aconseguit que estiguem aquí. Actualment tenim 101 esplais i estem molt orgullosos d'ells. Com ha dit la Jana, per primera vegada a la història tenim a tots els sectors, equips generals del sector, que en tenim uns quants aquí també, i bueno, jo crec que estem davant d'una responsabilitat de créixer que no la deixarem d'escapar. Volem que Esplac continuï treballant perquè l'Esplai sigui reconegut com un referent educatiu i que Esplais Catalans en sigui l'associació representativa, tot aprofundint i consolidant el mètode pedagògic dels esplais, així com ser presents a tot el territori català. Però això no ho podem fer sols, com ha dit la Janus, que espera una butlleta allà baix.
Us necessitem. Volem que els antics dirigents, monitors, enviats especials, ens ajudeu a construir una federació encara més completa, participant-hi activament. Actualment ens trobem en una situació difícil, complicada, social, política i econòmica, però com moltes altres, i crec que no serà una excepció i ens en sortirem sense cap problema. N'estic convençut. Ens mereixem, doncs, un present millor i un futur, crec que esperançador. Construïm-lo plegats, treballant-hi plegats. Moltes gràcies.